Les proclames feministes també han ressonat pels carrers de Vilaseca amb més de 200 persones que han recorregut el municipi des del Mercat Municipal i fins a la plaça de l'Església. En aquest espai s'han llegit dos manifestos amb els que s'ha remarcat que ha arribat el moment per la lluita feminista i per aconseguir, diuen, una igualtat efectiva entre homes i dones i acabar amb el masclisme. Un moviment feminista creixent que han recordat a tope amb l'auge de l'extrema dreta. En la concentració també s'hi ha sumat el moviment feminista de Salou.